Hi ha vesprades que sonen com revòlvers que hem fet policies i ministres de Sanitat, Educació i Justícia. Hi ha ministres que saben a cadàvers, suculents cofois quan es passen pel parc pel cris en diumenge a la vesprada. D'acord, les vesprades no sonen. D'acord, els ministres no saben a res. D'acord, que els policies són sagrats i naixen del ventre immaculat de la innocència. Qui vulgui dir mentides, que el bordell, el forat ferit del cul de cada somni. D'acord.